Coneixeu les plantes oblidades? Són totes aquelles plantes, tant silvestres com varietats tradicionals d'horta, que tenen molts usos però que els desconeixem. L'objectiu del projecte Plantes Olvidades és generar bioeconomia forestal a partir dels fruits silvestres del bosc, tot fent gestió forestal sostenible. És aquella que durant les actuacions forestals garanteix beneficis socials, beneficis ambientals i beneficis econòmics, tot vetllant per al bon estat del bosc en l'actualitat i en un futur. La bioeconomia forestal és aquella economia que prové d'utilitzar productes del bosc. El projecte s'està fent a 12 finques i pretén fer actuacions per potenciar la biodiversitat d'aquestes finques, però també reduir-ne el risc d'incendi. Si voleu conèixer les nostres finques i com fem aquestes mesures, estigueu atentes a les nostres xarxes.